El nombre d'aturats registrats en les oficines del Servei Públic d'Ocupació Estatal va augmentar en 282.891 persones el mes d'abril respecte al mes anterior. El total de demandants d'ocupació són 3.831.203 persones. Suposa un augment del 7,97% respecte al mes de març, encara que en les últimes setmanes d'abril l'atur ha anat moderant el seu ritme de creixement. La xifra de beneficiaris de prestacions per desocupació s'han situat en 5.197.451 i suposa un rècord històric de prestacions abonades pel Servei Públic d'Ocupació Estatal. En termes absoluts, la crisi sanitària de la Covid-19 incideix sobretot en els sectors de serveis, on la desocupació s'incrementa en 219.128 persones, en la indústria puja en 26.832, en la construcció s'incrementa en 25.055 persones, en l'agricultura 4.015 i en el col·lectiu sense ocupació anterior augmenta en 7.861 persones. A la Comunitat Valenciana, l'atur ha augmentat concretament en 38.115 persones, que correspon a una variació del 9,5%.